primer és el planual 2014, que el vam fer amb dos mesos, amb dos o tres mesos, perquè també era la propi planificació del 2014, per això requeria doncs, anar ràpids. Ho vam fer d'una manera força participativa, sobretot amb l'equip de l'agència, i el maig es va aprovar ja pel Consell també de Cooperació i amb el que hem estat desenvolupant la planificació del 2014. I a partir del maig vam començar amb el procés d'elaboració del Pla Director, 2015-2018. El Pla Anual bàsicament tenia tornar a iniciar les relacions amb les ONGs, tornar a crear aquest teixit social doncs, que potser s'havia deteriorat amb els últims anys, tornar a veure'ns no? I saber on estàvem, no? On estava l'agència també i on estava tota la situació de les diferents ONGs catalanes. També vam fer una convocatòria d'educació pel desenvolupament i per tant també vam treure les bases i vam resoldre també en poc temps. Al setembre ja havíem resolt, a principis de setembre vam resoldre i vam tindre la sort també de poder fer el primer pagament a finals de setembre. També hi havia un punt important de revisar tots els pressupostos de l'agència i de poder ser doncs, més eficaços amb els pressupostos, de veure si tornar a planificar no? amb el pressupost que hi havia. I també hem obert a finals d'any, fa un mes, una línia de conflictes oblidats. I per la bola. Abans dels dos objectius, el que és important dins aquest pla director és l'enfocament estratègic, que per primer cop hi ha un enfocament estratègic dins un pla director i és la que dona cobertura, aquest enfocament estratègic és el que dona cobertura a tot el pla director, per tant totes les actuacions van per sota d'aquest objectiu estratègic, que és l'enfocament basat en drets humans i la igualtat de gènere. I per sota d'aquest enfocament tenim els dos objectius estratègics, que serien els drets humans de les dones i els drets col·lectius dels pobles. Per què? Doncs perquè entenem que a través i treballant els drets humans de les dones aconseguirem realment un canvi estructural amb les desigualtats, perquè entenem que les desigualtats i la pobresa tenen molt a veure amb la desigualtat que pateixen les dones arreu del món. Entenem que les dones són les que pateixen més pobresa, que el 70% de la població pobra són dones, que realment per la condició de ser dones les seves oportunitats es veuen sempre subordinades i per tant treballant els drets específics de les dones creiem que podem treballar, estem convençuts que podem treballar tots els drets humans individuals i col·lectius d'homes i dones i d'aquesta manera doncs, fem que una part de la població que sempre està en una situació per sota i amb una situació clara de desigualtat de drets i oportunitats podrà la societat canviar i les comunitats podran canviar i millorar. I els drets col·lectius dels pobles perquè entenem que també quan les cultures i els pobles no estan reconeguts i no existeix el dret a poder defendre la teva diversitat i la teva cultura, d'alguna manera estàs menyspreant tota una col·lectivitat i per tant entenem que tota opressió de ser és una opressió que difícilment també permet a l'home ser lliure i viure amb una dignitat pròpia culturalment, individualment pensant. Per tant, entenem que els drets col·lectius dels pobles també requereix que puguem defensar-los i que puguem treballar per ells, tant des del que és la participació política i democràtica amb l'autogovern dels pobles i també amb la defensa dels drets lingüístics i culturals dels pobles. Continuem amb els mateixos països prioritaris que hi havia en els altres plans directors, però sí que enfatitzem que no són exclusius ni excloients, és a dir, que al llarg dels altres 4 anys pot ser que es vagin doncs, posant d'aquests 11 que hi havien de prioritaris i que segueixen existint, puguem treballar més focalitzalment en unes zones que en altres, o que fins i tot doncs, si veiem important treballar en altres zones geogràfiques on no s'estigués treballant, també es deixa la porta oberta. El que sí que s'han introduït són dos països, Tunísia i Gàmbia. Tunísia, pel procés democràtic que està visquent, perquè segurament és dels únics països on la primavera àrab sembla que està aconseguint alguna cosa, on realment hi ha un teixit de societat civil important i que realment després de l'esforç que es va fer fa 4 anys, em sembla, de la primavera àrab, doncs per primera vegada poden els ciutadans de Tunísia desenvolupar, sembla que poden desenvolupar una línia de viure en democràcia, per tant creiem que podem recolzar el teixit associatiu i consolidar aquesta governança. Per altre costat, Gàmbia ja s'havia treballat, ja era, no era país prioritari, però sí un espai on s'havia treballat i realment la frontera entre Senegal i Gàmbia ja feia que moltes vegades
treballéssim a Gàmbia, i és un tema només al final de línia fronterera, és el que defensàvem dels drets culturals dels pobles, no? Que al final estàs treballant en un costat o en un altre, però que culturalment estem parlant del mateix poble. Hi ha un percentatge dins del pla director que ens obliguem a dedicar-li a l'educació pel desenvolupament, perquè entenem que és una línia clara de treball, no? Dintre del pla director també anomenem diferents vies de treballar, no? Si aquests serien els dos grans objectius, també d'alguna manera volem posar sobre la taula diferents mecanismes o línies de treball. Per un costat diem que les línies estratègiques que sempre han estat l'acció humanitària, el desenvolupament pròpiament i l'educació pel desenvolupament continuaran, però que intentarem que treballar-los d'una manera més harmònica i que puguin confluir les tres línies. És a dir, que no necessàriament si fem acció humanitària no té per què no estar vinculat amb un projecte d'EPD o de desenvolupament també d'EPD tant en el nord com en el sud, o projectes d'incidència que puguin també estar relacionats amb l'acció humanitària. Per tant, una de les coses que volem anar propiciant el canvi és que aquestes tres línies puguin estar molt més harmòniques. No estem dient que les organitzacions han de fer de tot, però sí que es puguin complementar unes amb les altres i que puguin anar tocant qualsevol de les tres línies, perquè entenem que desenvolupament sense educació pel desenvolupament doncs queda incomplerta, o al revés, o acció humanitària sense EPD. Aquesta seria una de les línies. L'altra és focalitzar molt l'esforç en la coherència de polítiques, tant a nivell intern del govern com a nivell exterior. És a dir, creiem que totes les polítiques públiques del govern de la Generalitat ha de ser també en coherència amb la política pública de cooperació. Per tant, el que faci un departament que no vagi de forma que no estigui d'acord amb l'enfocament que estem treballant amb la cooperació aquí. I també això és a nivell intern, però també d'una manera externa. Aquesta és una línia que també la llei, com a principis i valors, ja ens els posa, la cooperació de polítiques públiques, però també dintre d'aquest pla director remarquem la importància de poder avançar amb el tema de la coherència.